Rovira des de l'hotel Cala Saona quan són les 8 i 29 minuts. Estan veient la televisió d'Eivissa i Formentera. Avui, informatiu especial des de la Menor de Ses Pitiüses. Molt bona nit. És 25 de juliol de 2018, el dia gran de Formentera, diada de Sant Jaume, i és per això que l'equip de la televisió d'Eivissa i Formentera els hem preparat un informatiu especial des d'una de les platges més polides de l'illa. Els explicarem tot el que va donar de si l'acte de lliurament de les distincions honorífiques que el Consell de Formentera va celebrar ahir a la nit. Les medalles d'or van anar a parar a les associacions Amiptea i Apnef. Esperança Riera, Vicente Serra i Can Pep Xumeu van recollir el Premi Sant Jaume i el pintor Antoni Tauler va ser reconegut fill adoptiu de l'illa. Escoltarem durant aquest informatiu especial el president del Consell de Formentera, Jaume Ferrer, que ha felicitat els guardonats, però també a tots els habitants de l'illa en el seu dia gran. També veurem com prepara mossèn Miquel Àngel Riera l'església de Sant Francesc per aquest dia. I si ens acompanyen els pròxims minuts, els explicarem en detall per què a Formentera hi ha dos colles de ball, els Pastorells i Aixecuters. I a Eivissa, finalment, no hi haurà vaga dels treballadors de les depuradores. Aquest matí han arribat a un acord empresa i treballadors del Tribunal d'Arbitratge i Mediació, el TAMIP. Segons el representant d'USO, Diego Infante, l'acord és satisfactori perquè han aconseguit el 90% de les seves reivindicacions. A día de hoy lo que sí que es claro es que el ayuntamiento en el centro de salud, entre los intereses de demora y lo que es la finalización de construcción, se va a dejar más de 1 millón de euros. D'euros haurà de pagar l'Ajuntament de Sant Antoni per interessos de demora de la construcció del centre de salut. El cas és que aquests sous els va avançar l'Ajuntament a la Conselleria de Sanitat i ara qui ha de fer-se càrrec del deute és el consistori. La imatge ha donat la volta al món. La mediàtica festa postboda de Cesc Fàbregas i Daniela Simon es va celebrar ahir a l'exclusiva illa de Sa Ferradura. La parella va comptar amb la companyia dels seus amics, que són igual o més famosos que ells. Leo Messi, Puyol, Busquets o Jordi Alba estaven entre els convidats. Les depuradores d'Eivissa, Sant Antoni i Cala Tàrida no aniran a la vaga. Aquest matí han arribat a un acord amb l'empresa, gràcies al qual han aconseguit millores econòmiques que cobreixen el 90% d'allò que volien. No hi haurà vaga dels treballadors de les depuradores d'Eivissa, Sant Antoni i Cala Tàrida. L'acord s'ha assolit aquest matí a la tercera reunió de l'empresa Cadagua i els superaris, que aquesta volta s'ha fet en el Tribunal d'Arbitratge i Mediació de les Illes Balears, el TAMIP. El representant sindical d'USO a l'empresa, en Diego Infante, ha manifestat que està satisfet per haver aconseguit el 90% del que reivindicaven i que han abaixat el llistó per l'interès dels ciutadans. Nosotros hemos conseguido pues un 90% de lo que queríamos, nuestras reivindicaciones. Ha habido veces pues hemos tenido que aflojar un poquito, en el sentido de que hemos visto que a nivel mediático, a nivel del tema de Ciudadanos, pues la verdad lo hemos sopesado bastante, porque ellos iban a pagar también muchos platos rotos. Entonces hemos bajado un poquito en algunas pretensiones. Estábamos en una situación donde no podíamos conseguir más. Viéndolo de manera global y de manera económica, estamos hablando de aproximadamente un 15-20% de aumento real, de condiciones económicas. La principal reclamació dels treballadors era una pujada salarial per equiparar-se als empleats de la península, i això es cobrirà a través d'un augment dels plusos. L'empresa també s'ha compromès a posar furgonetes per cobrir els desplaçaments dels treballadors durant les guàrdies i la contractació de personal de neteja per fer les tasques que fins ara realitzaven els superaris i no eren pròpies del seu lloc. Havien anunciat vaga i en aquest cas sí s'ha produït. Ryanair no ha complit amb els serveis mínims que va establir el Ministeri de Foment per la vaga convocada pels tripulants de cabina de l'aerolínia per avui i per demà. En un primer moment Foment volia garantir el 100% dels vols a les Illes Balears,
però res més lluny de la realitat. Ryanair ha cancel·lat 34 dels 38 vols amb connexió amb la península. L'aerolínia només volarà demà, 26 de juliol, d'Eivissa a València i de València a Eivissa, mantenint els 4 vols que tenia programats. La resta de connexions a Madrid, Barcelona, Màlaga i Sevilla han estat cancel·lades. A tot Espanya han deixat d'operar-se 400 vols. Això vol dir que aproximadament 75.000 passatgers s'han quedat sense poder volar. Vols que unien Eivissa amb la península, amb destinació a Madrid, Barcelona, València, Màlaga i Sevilla. Els passatgers, en haver estat informats amb antelació sobre les cancel·lacions, no s'han presentat a l'aeroport per reclamar els seus drets com a consumidors davant la companyia irlandesa. Aquestes imatges corresponen a les cues que s'han format de turistes italians que sí han patit inesperadament la cancel·lació de 3 vols cap al seu país, on els tripulants de Ryanair també fan vaga. Una xifra testimonial tenint en compte que avui s'han cancel·lat 20 vols. Nos han dicho que o tenemos que encontrar otra solución con otra compañía o nos quedamos aquí una noche y después mañana podemos volar hacia Bérgamo o Roma, a Bolonia no. ¿Y estáis satisfechas con esto? No, porque nosotras queríamos ir a Bolonia y no nos hacen ir allá, entonces no. Ryanair ha ignorat els serveis mínims marcats pel Ministeri de Foment, que garantien el 100% dels vols domèstics a les illes i ha cancel·lat prop del 90% dels serveis. A més d'estar obligada a pagar les despeses de l'habitació de l'hotel, la companyia Ryanair també hauria de compensar els seus clients amb una indemnització si poden demostrar que han patit algun perjudici arran de la pèrdua del vol. Canviem d'assumpte. Demà es podrien començar les feines de retirada dels vaixells cremats a calor dels moros. Segons ha informat aquest matí l'alcalde de Sant Antoni, Pep Torcires, durant el ple celebrat avui. Però no tot són bones notícies perquè el consistori haurà de pagar més d'1 milió d'euros per interessos de demora i la finalització de construcció del centre de salut. Tot i que les competències de la construcció de l'ambulatori de Sant Antoni són autonòmiques, l'Ajuntament ha hagut de modificar aquest matí els pressupostos per fer front a una sentència judicial que l'obliga a pagar prop d'1 milió d'euros. Hubo una serie de mejoras, no estaban en el proyecto inicial y además una serie de impagos por pago tardío por parte del govern que ha supuesto una serie de intereses de demora que ahora la justicia nos ha hecho pagar al ayuntamiento como tal. Hay dos sentencias, parece ser, una es solo de demoras por intereses y otra de algunas modificaciones del proyecto que serán cerca de 1 millón de euros. El consistori insistís en que reclamarà els sous al govern balear. Al ple també s'han discutit qüestions d'urbanisme. El PP ha plantejat una moció de caràcter general perquè diuen no s'arriba a solucions i és inadmissible que les llicències triguen tant en arribar. Però el término medio actual està en 2 anys o por encima de 2 anys i jo tengo ejemplos concretos de que és així. Des del consistori, però, no estan d'acord amb aquest termini, tot i que reconeix que hi ha expedients que s'allarguen. Estamos ahora mismo tramitando licencias del 2017, o sea, podemos hablar de 1 any o de menos. Ribas ha afirmat que l'Ajuntament ja està treballant en el nou pla d'urbanisme i ha reconegut la falta de personal en aquest departament. Faltaria pues, un celador, un aparejador i 2 arquitectos. De moment es preveu contractar personal de manera externa fins que surtin les borses per poder cobrir les places fixes. Vuit i 37 minuts, és 25 de juliol, dia de Sant Jaume, que estem celebrant aquí a Formentera, a l'hotel Cala Saona, amb vistes en aquesta meravellosa platja. APNEF i l'associació Pau Mayans van rebre ahir la medalla d'or de Formentera, 2 entitats que treballen amb persones amb necessitats especials. És el més important guardó que atorga la màxima institució insular i el va lliurar ahir a la nit durant l'acte institucional de la Diada de Formentera, on el Consell també va atorgar 3 premis Sant Jaume, Esperança Riera, Vicente Serra i a Can Pep Xumeu. El Consell de Formentera va atorgar ahir la medalla d'or a APNEF, l'Associació de Persones amb Necessitats Especials d'Eivissa i Formentera, i a l'Associació Pau Mayans, que lluita per la integració de persones amb trastorns de l'espectre autista. Es guardó un reconeixement a totes les persones que sense ànim de lucre treballen en aquestes associacions per millorar la vida dels seus usuaris i familiars. Tant APNEF com l'Associació Pau Mayans, medalla d'or, crec que una medalla d'or, ja ho hem vist en su vídeo, moltíssim merescuda. El Consell de Formentera va atorgar també 3 premis Sant Jaume durant el mateix acte institucional de la Diada de Formentera, celebrada ahir a una barrotada sala de cultura i cinema de Sant Francesc. Són uns premis que és un reconeixement d'una institució pública a tota la gent
que des d'associacions o títol particular han ajudat a construir el que és Formentera. Els guardonats d'enguany han sent Esperança Riera per la seva trajectòria a l'àmbit educatiu, en Vicent Serra Ferrer per les seves aportacions a Formentera en els àmbits educatiu, social i de promoció cultural, i finalment el tercer Premi Sant Jaume va ser per la botiga Can Pepxomeu, amb més d'un segle d'història. El pintor català Antoni Tauler i Pujol va ser distingit com a fill adoptiu de Formentera per la seva íntima vinculació amb Silla. Va arribar a Formentera als anys 70 com a arquitecte i l'illa el va transformar en pintor. El català Antoni Tauler és ja fill adoptiu de Formentera. El Consell li ha atorgat aquesta distinció per la seva vinculació a l'illa, on ha creat bona part de la seva obra. Des del seu taller, que és també casa seva, es dedica a plasmar escenes oníriques i obres que donen a l'espai tot el protagonisme. Hem parlat amb ell i ens ha explicat com d'orgullós es sent en rebre aquesta distinció. Va estudiar arquitectura, però les seves mans s'estimaven més crear pintures artístiques que no el dibuix tècnic. Antoni Tauler va arribar a Formentera als anys 70. Venia de París i a l'illa va trobar el lloc ideal per donar ales a la seva creació. Jo volia venir aquí perquè avui amb l'illa hi havia en aquella època doncs, tots els lligams amb la Beat Generation i venien de Woodstock i els lligams amb Nova York, San Francisco i Goa, etc. Doncs, llavors doncs, per mi Formentera era una obertura cap al món i a més era una illa que amb les seves condicions d'illa. Formentera era aquest lloc independent. Independent per poder fer allò que més li agradava i sobretot per trobar una discreta inspiració, com diu ell, al seu taller al costat de l'Estany des Marroig i on està també sa casa, Locus Solus. Va néixer a Sabadell el 1945, però després de tota una vida a aquesta illa que ja és sa casa, el fet de ser nomenat fill adoptiu és més que un honor per a ell. Per mi és l'honor més gran que he pogut rebre, podia rebre, no sé què, de fora, no, l'important és rebre-ho d'aquí. O sigui, està acceptat pels d'aquí com si estigués acceptat pels que vivien aquí fa 4.000 anys. Li demanem que ens expliqui per què pràcticament tots els seus quadres tenen finestres i portes. Perquè som una porta, vull dir, bueno, som un llindar. O sigui que jo treballo amb un espai i hi ha un lloc llunyà i aquest lloc llunyà el trobem també dintre de la nostra, dintre de la part negra, la part de llum i la part negra. Negre, llum, blau, arquitectura. L'obra d'Antoni Tauler és tan enigmàtica com solitària, però és ja un llegat per a l'illa d'un formenterer d'adopció. Els guardonats per les medalles d'or del Consell i també el fill adoptiu ha dedicat les primeres paraules de felicitació en aquest dia gran al president del Consell de Formentera, Jaume Ferrer. Ha volgut adreçar-se també a través de la televisió d'Eivissa i Formentera a tots els ciutadans de l'illa per felicitar-los en el seu dia gran. El president ha destacat el caràcter obert de l'illa amb una part molt important de la població que és de fora, però que troba a Formentera un espai de respecte i de convivència. Avui és Sant Jaume, Diada de Formentera, la festa més important de l'any a la nostra illa. En aquesta diada, l'illa otorga els seus premis a les conductes exemplars. Enguany, donam l'enhorabona a l'Associació Pau Means, APNEF, Vicent Serra Ferrer, Vicent Blai, la centenària botiga de Can Pepxomeu a la Mola, Esperança Riera Riera i Antoni Tauler i Pujol. La Formentera d'avui, en termes de població, és una illa molt rica i variada. Un terç de la població és d'aquestes illes, un altre terç prové d'altres comunitats autònomes i un últim terç ha nascut a l'estranger. L'arribada de nous veïns ha convertit l'illa en un lloc molt més obert i més savi. No és un resultat fortuit. Formentera té actituds que fomenten el respecte. Es respecta l'ensenyament i es pensa en clau d'interès general. Es protegeix el medi ambient, la cultura pròpia i es dona veu a tothom quan es prenen decisions. Aquestes cinc actituds cohesionen l'illa. Si les seguim cuidant,
Formentera seguirà sent un espai de respecte i de convivència. No hi ha res més valuós. Moltes gràcies a la televisió d'Eivissa i Formentera per acompanyar l'illa en aquest dia tan especial. Feliç Diada de Formentera per molts anys. Precisament un dels plats forts d'aquesta legislatura, un dels anuncis més importants que s'han fet aquest 2018, és el Pla de Mobilitat Sostenible, que pretén millorar l'eficiència i disminuir l'impacte mediambiental del transport a Formentera. Entre les principals novetats està també l'entrada d'una nova contracta de transport públic el proper gener de 2019. Al mateix temps entrarà en vigor aquesta llei per limitar l'entrada de vehicles a l'illa, perquè una cosa sense l'altra, diu el conseller de Mobilitat, no tindria sentit. La situació del transport a Formentera és alarmant, no només per la gran quantitat de vehicles que ja circulen per les carreteres, sinó també pel seu ús. La dada que més ens va sorprendre va ser que desplaçaments de temps inferior a 5 minuts i dins de les poblacions de Formentera doncs es produïen en cotxe, quan aquests són uns desplaçaments que són molt aptes per fer certa majoria caminant o en bicicleta. Per això el Consell treballa des de fa mesos en el Pla de Mobilitat Sostenible, un instrument que ha permès identificar les necessitats i mancances actuals en matèria de mobilitat a l'illa i també establir 12 línies estratègiques per millorar la situació, amb solucions que tinguin el menor impacte ambiental possible. Entre elles està potenciar l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport quotidià. Al pla se li afegeix la nova regulació per limitar l'entrada de cotxes a l'illa, que entrarà en vigor en gener de 2019, al mateix temps que comenci a operar la nova contracta de transport públic. El que volem fer és adaptar el transport públic a les necessitats de residents i dels visitants i millorar l'ús, que ara mateix no és bo. El Consell vol garantir que sigui un transport públic fàcil d'interpretar, que connecti les principals poblacions amb autobusos cada mitja hora i que els serveis estiguin coordinats amb els ferris. I sobretot, es vol que el transport públic es transformi en un mitjà que doni respostes a les necessitats de la gent. Són les 8:46, des de les 8 del vespre que celebra l'Església de Sant Francesc la missa solemne. L'Església de Sant Francesc porta ja alguns dies preparant-se pel gran dia. Se n'encarrega el mossèn Miquel Àngel Riera. Hem estat amb ell, també amb l'historiador Santi Colomà, que ens ha explicat una mica més sobre els orígens d'aquesta festivitat. El dia de Sant Jaume ja ha arribat i l'Església de Sant Francesc ha estat preparant-se com cada any per a la diada. Fem una missa solemne, la canta el cor polifònic de la parròquia, vendrà el senyor bisbe per precedir l'Eucaristia, a més també haurà el mossenyer de Sant Ferran, algun altre mossenyer que vendrà d'Eivissa per participar de la festa. Aquests dies el mossenyer s'ha encarregat de tots els preparatius per rebre els fidels al dia gran. La gent ve a missa, un dia així com festiu per nosaltres, per els turistes no és festiu, per ells tots són festes, i per tant canviem una miqueta de gent que participa de la festa des de Sant Jaume. Ve molta gent, l'església se mos ompli. Coneixem les festes de Sant Jaume, però per què celebra? És una festa que està relacionada directament amb la conquesta catalana d'Eivissa i Formentera de 1235 i és una festa que també fa referència directament al repoblament que va sofrir l'illa a finals del segle XVII i al llarg del segle XVIII. Reunir-se amb la família ha estat la principal tradició des dels inicis de les festes. La festa de Sant Jaume només es celebraven a una part d'Eivissa, que és la part de Sant Carlos, Santa Eulària, Morna, tot allò que era el quartó del rei. I com que molta gent va venir, de la gent que va venir a poblar Formentera, molta gent procedia d'allí i varen importar la festa de Sant Jaume. I aquí és una festa molt important i fins a principi del segle XX era la festa que aprofitaven els parents d'Eivissa per venir a veure els parents de Formentera. Recordem que és el sant de tots els Santiagos, Jaumes i Jaimes. Celebràvem sempre una reunió familiar perquè tenim molts de santis i molts de Jaumes a la nostra família, curiosament. I per tant sempre fèiem una trobada amb algun bosc de cada segona. Una dada més, a Formentera hi ha 18 Jaumes, 63 Jaimes i 42 Santiagos. En acabar la missa, en acabar també aquest informatiu, a les 9 de la nit ballaran les dues colles de Formenteres, Pastorells i Aixecoters. Dues colles, una de Sant Francesc i l'altra de Sant Ferran. Tenen uns 20 membres en actiu cadascuna i per fer sa curta, sa llarga o ses nou rodades, uneixen forces quan l'ocasió ho requereix. Són imatges d'arxiu d'un dia com avui, dia de Sant Jaume.
És difícil dir quin ballador és dels Xaguters i quin de sa colla dels Pastorells. Avui hem reunit els representants de ses dues colles perquè mos expliquin com funciona cadascuna i com es relacionen entre si. Bueno, això és com tot, jo penso que quan més gent hi ha, més plutes. Al final pues, és normal, no? Vull dir, en principi hi ha dues colles, però és que nosaltres som una, ells són una altra, però les ballades mos conviden a les dues. Pràcticament, si veus tots els cartells, allà els Pastorells, allà els Xicoters, quan a nosaltres mos falta gent per algun intercanvi que feim, doncs els cridam a ells que venguin, ells mos criden a nosaltres, al final són dos, però moltes voltes és com si fos una sola colla. Com ja han dit el meu company dels Pastorells, som dos colles, però una pues, es va fer antes i l'altra pues, unes aquí a San Francisco i l'altra a Sant Ferran, bàsicament. Avui, per aquestes festes que fan referència a la conquesta i repoblació catalana de Balears, les dues colles tornen a unir forces, empedrades i castanyoles per ballar plegats. Entre les dues colles sumen uns 45 membres en actiu i molts varen començar de molt petits. Som molts i sempre feim, arrel de fer sempre intercanvis o viatges o en les ballades mateix, sempre, no importa l'edat, vull dir, jo m'educo amb gent més grossa, més petita, vull dir, som... Ens duim tots. Tant Xacoters com Pastorells coincideixen que el ball pagès es troba ben cuidat i que des de mitjans dels anys 70 s'està intentant tenir cura d'aquesta tradició i transmetre-la als més petits. Falten 9 minuts per la una. Seguim en directe des de Formentera. Dia de celebració aquí, que no de vacances. Molts ciutadans han de treballar aquest dia, ja que cau en plena temporada turística i tenen negocis que atendre. Tot i així, sí que aprofiten el poc temps lliure que els queda per gaudir de l'ambient festiu a Formentera. Fa 20 anys. Avui mateix fa 20 anys que celebrem les festes de Sant Jaume, fent molta feina. Treballant molt perquè estem en plena temporada i les festes aquí ens donen un plus de feina i la veritat és que aquests dies hi ha temps de poca cosa. Supongo que trabajaré un ratito en la tienda y después me iré un poquito al concierto para celebrar también un poquito de fiesta, viene bien. Pues sortir una mica per la plaça i a veure el que hi ha de festa i veure i participar un poc. Sí, termine de trabajar, me voy a ir y a disfrutar un poco de música. El parc de Can Fluixà romandrà tancat uns dies. L'Ajuntament de Santa Eulària vol realitzar alguns canvis, com ara incrementar el nombre de taules de pícnic i canviar-ne la disposició o agrupar també, per exemple, els jocs infantils. L'Ajuntament de Santa Eulària del Riu està executant des de fa uns dies unes feines d'acondicionament i millora del parc de Can Fluixà, al carrer Margarita Ankerman del poble de Santa Eulària, motiu pel qual el parc encara romandrà tancat uns dies. Les millores consisteixen d'una banda en la pavimentació amb material antilliscant, el circuit de bicicletes, fins ara de terra i que resultava molt afectat per les pluges. D'altra banda, en l'agrupació dels jocs infantils per evitar la dispersió dels menors amb una millor possibilitat de vigilància per part dels pares, a més de crear la possibilitat d'habilitar un petit espai per a jocs de pilota. També s'augmentarà el nombre de taules de pícnic i es canviarà la seva distribució, allunyant-les una mica de les finques properes per reduir les possibles molèsties generades pel seu ús. Les feines volen potenciar un espai lúdic amb un caràcter diferenciat dins del poble, ja que es tracta d'un parc enjardinat que combina jocs infantils amb zones de descans i tot amb vegetació pròpia. Ho veiem en sumari. Cesc Fàbregas i Daniela Simen van celebrar ahir a Eivissa la seva festa postboda envoltats d'amics i de famílies. L'exclusiva Illa de Saferradura va ser l'escenari d'aquesta celebració que va comptar amb la presència de Leo Messi, Luis Suárez, Puyol, Busquets o Jordi Alba. Hola. Hola. Gràcies per venir. Envoltats dels seus fills, que no es separaven de sa parella... El jugador del Chelsea, Cesc Fàbregas, i la model libanesa Daniela Simen apareixien davant dels mitjans de comunicació abans de donar inici a la celebració de la seva postboda, que ahir varen celebrar a Eivissa, a l'illa de Saferradura, situada al port de Sant Miquel. Abans que la parella, però, començaren a arribar el centenar de convidats a la festa, entre els que es trobaven companys i excompanys de Fàbregas, com ara l'excapità del Chelsea, John Terry, i l'únic que va atendre els mitjans de comunicació.
Ell és molt bo, òbviament. És un jugador fantàstic. Vaig tenir la sort de jugar amb ell al Chelsea. És una pena que no fos durant més temps, però sé que ell està bé i, com ja he dit, és un plaer haver jugat amb ell. Altres, com Carles Puyol, que va dir que atendria la premsa. Va arribar junt a la seva parella, Vanessa Lorenzo, i va marxar sense complir amb la seva paraula. Altres cares conegudes varen ser ses de Sergi Busquets, acompanyat d'en Helena Galera, Pedrito, o ses de Jordi Alba, que va arribar amb altres companys de Cesc, com Ros Barkley, Zapa Costa o en Padú. Li tocava ara el torn als més esperats. Varen arribar així Luis Suárez i la seva dona Sofia Balbi, que varen donar pas a uns grans amics de Cesc i Daniela, Messi i Antonella Roccuzzo, que primer sortiren al fotocol en solitari i després amb sa parella de nou casats. Finalment, Cesc i Daniela, tots dos de blanc i vestits pel dissenyador libanès Giorgio Veica, varen mostrar també en solitari el seu amor davant dels mitjans. Ministros Ibiza patrocina els esports. Formentera ha arribat avui a Eivissa per jugar el primer partit de la pretemporada contra el CD Eivissa. Els equips pitiusos disputen aquest amistós a Can Misses. Tant uns com altres diuen que tenen moltes ganes d'il·lusió per començar la pretemporada. El Formentera ha arribat aquesta tarda a Eivissa per disputar amb el CD Eivissa el primer partit de la pretemporada. Un amistós on es demostrarà tot l'entrenament dels darrers dies. No, las sensaciones son muy buenas, llevamos una semana y dos días trabajando con varias dobles sesiones y la verdad que los chavales están evolucionando muy bien y están cogiendo muy rápido lo que queremos del equipo y bueno, hoy es un buen examen para ver si esas cosas que estamos trasladándole a los chavales pues bueno, calan y están bastante, bastante claras. Il·lusió i ganes de tornar en el camp no li falten a els jugadors del Formentera. Hacía falta un empujón de ilusión, ¿no? Y bueno, al final que venga un equipo técnico totalmente nuevo y una plantilla prácticamente nueva, excepto cinco jugadores que somos de años anteriores, la verdad es que sí que al menos incita a la ilusión, ¿no? Y bueno, sí que motivación no falta ninguna. Camp Misses ha estat l'escenari d'aquest primer amistós marcat per la motivació i les ganes de millorar. Les previsions meteorològiques per demà no tenim sorpreses, ens esperen cels clars, temperatures estables, el vent serà fluix i del sud, i a la mà hi haurà força 2 o 3 i marejol. Passat demà seguirem amb el cel clar i temperatures sense canvis, el vent serà també fluix i del sud, a la mà hi haurà força 2 o 3 i arrissada. Formentera en San Francés, ahí vamos a liarla muy grande. Estaremos más gozos y habrá una fiesta. ¡Una buena fiesta! Ahí está, Formentera. Què tal, gent de Formentera? Com estem? Escolteu, que aquest any serem amb vosaltres el dia 25 de juliol a les festes de Sant Jaume.
a Sant Francesc, amb la pegatina. Heu de venir, que serà increïble. I doncs ja els han sentit gossos i la pegatina ens conviden aquesta nit a partir de les 10:30 a continuar amb la festa a Sant Francesc. Diem continuar perquè la nit d'ahir va ser també nit de concerts a la plaça de la Constitució amb la música de la catalana Núria Grahi. Amb ella va ser la primera en pujar a l'escenari. Li van seguir també els grups, el grup català La Iaia, i van tancar la nit els mallorquins Maiko. Fins aquí aquest informatiu especial Diada de Sant Jaume. Avui des de Formentera, des de l'hotel Cala Saona, amb aquestes vistes meravelloses de la mà ens acomiadem. Ja saben que la informació continua a Periódico d'Ibiza.es i que tornem demà a les 8:30 puntuals, com sempre. Feliç Diada, siguin feliços. Adéu.